One, two, 1, 2, 3. El viento soba tu cabello. Me matan esos ojos bellos. Me gusta el color de tu piel, el color y cómo me hace sentir. Me gusta tu boquita, ese labial rosita y cómo me besas a mí. Contigo quiero despertar, hacerlo después de fumar. Ya no tengo nada que buscar. Bona tarda a tots i a totes. Aquest acte de graduació de l'Institut Ramon Cid per al curs 2020-2021. Un any escolar que ja acaba. Un any ple d'experiències, de moltíssim d'aprenentatge. Avui s'acaba un viatge on he crescut emocional, física i personalment. És moment de parlar de nous projectes, envaïts per l'esperança d'un nou futur, ple d'expectatives, oportunitats i reptes. Alguns continuareu així el vostre camí cap a una formació superior. Els altres deixeu aquesta institució per formar-vos i complir els vostres somnis. Bueno, jo la veritat és que penso que algun més o menys quan surti d'aquesta porta no se'n recordarà ni del nom de l'institut. Però, bueno, i si vos trobeu a Pepito, pues ja serà molt, no? Una cosa així. Avui és un dia de passar-ho bé. Un dia de relax, sense llibres i mals de caps. Un dia d'anar guapos i només preocupar-vos de sortir bé a la foto, Així, no? Us fiqueu bé, Baix de la mascareta estava fent morritos, No vos penséssiu. Vosaltres que jo no sé. Ah, i només vos heu de preocupar d'aplaudir bé. Això sí que vull que fóssiu bé, Molt bé, esteu molt ben entrenats, vos veig molt animats, vos veig molt animats. A veure, va, si surt el tutor, com aplaudiu? Bé. Veig que vos tenen prou carinyo, Si surten els vostres companys? Si el company té menció d'honor i matrícula d'honor? Molt bé. Jo faria hasta una ola. Provem la ola o què? Que vos veig molt animats. Vinga, va. Menció d'honor. 1, 2 i 3, venga esa ola! Bueno, això ja... Després ho tornarem a practicar, que ha sortit una mica així. Bueno, va, continuem. Enguany serà una graduació diferent, ja ho heu notat. Els vostres pares no podran estar així, ja ho heu vist. Hauran de conformar-se a veure-ho en vídeo, La meva càmera, pares, mares, tranquils, encara que... Bueno, ja els heu sentit, els xiquets estan bé, Feu-me un favor, no patiu, que ja sé que esteu patint, però no. Estan bé. Estan sants els talvis. Tampoc poden estar els vostres professors al complet, només alguns pares de l'AMPA i els vostres tutors. I, per desgràcia, i per a commoció del món mundial, enguany no podrem gaudir de la taula que preparaven els vostres mestres. Jo la veritat és que estic molt trist perquè jo això ho vull veure, Jo l'any que ve vinc adrede només per a veure la taula dels mestres, perquè té que ser espectacular. I bueno, jo no sé què faig fent discursos ni què faig enrotllant-me perquè no me toca, jo sóc el presentador d'este acte i vaig a deixar-vos de pegar la tabarra. La que sí que s'haurà trencat dels caps estos dies és la persona que parlarà a continuació. Ella és la que mane, la que talla el lavadejo en este institut. Presteu molta atenció perquè ara arriba un discurs com cal i segurament molt emotiu. Ara sí, la persona més apropiada per a parlar amb tots vosaltres, la directora del IES Ramon Cid de Benicarló, Maite! Un fort aplaudiment per a ella. Molt bé. Después del que acabes de dir, casi que em sap greu pegar la tabarra. Però bueno, me trec la mascareta aquí perquè estic jo sola, d'acord? Bueno, primer que res, bona vesprada. Gràcies. Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Primer que res, us volem donar la benvinguda a l'acte de graduació de quart d'ESO. Aquest acte de graduació serà diferent, com molt bé ha dit José María, a tots els que han fet fins ara. Primer, perquè ja no parlem ni tan sols de festa de graduació, només acte de graduació. I segon, perquè no tenim més que una petita representació de les vostres famílies, aquí a l'AMPA, i del claustre de professorat, representat pels tutors,
algun part del professorat i equip directiu. Aquesta pandèmia mundial en la que estem immersos ens ha fet canviar moltes coses que tradicionalment havíem fet i que mai se'ns havia passat pel cap poder canviar. La festa final de curs i l'obertura de l'IES Ramoncita a tota la comunitat educativa, la no presència de voluntariat, el no fer pràcticament activitats extraescolars, no fer viatges, el famós viatge de quart d'ESO, res. Les festes tradicionals del poble, falles, per vosaltres una festa molt important. Les festes patronals, Sant Gregori, Sant Antoni, Setmana Santa, festes de Nadal, res de tot això han pogut fer. Qualsevol acte que implicara relació entre les persones, siguin d'amistats o familiars, sortir de casa, celebrar aniversaris, dinar, sopar, marxar per la nit, sembla que era algo prohibit. Per no parlar de les mesures de seguretat, la mascareta, ens està acompanyant sempre, el mantenir la distància de seguretat, la presència de gel per tot arreu. Mencionant tot això, sembla que aquesta pandèmia només ens ha portat prohibicions, limitacions i aspectes negatius, però penso que també ens ha ensenyat a valorar les coses que tenim i que no els havien donat mai la importància que realment tenen. Destaquem la família com a pilar fonamental de la nostra vida i que hem tingut tot el temps molt a prop. Ens ha ensenyat també a valorar l'educació i les classes presencials. Els mesos on hem treballat online han sigut molt durs i difícils per tothom, per vosaltres, alumnat especialment, pels docents, les famílies, i us puc assegurar que lluitarem per no tornar a passar pel mateix que hem fet passat fins ara. Les classes presencials 100% han sigut i són el nostre objectiu prioritari. I també ens ha ensenyat a valorar la llibertat en tots els aspectes. Llibertat de moviment pel poble, pel país, per l'estranger, llibertat per opinar i de pensament sobre vacunació, ús de mascareta i qualsevol aspecte relacionat amb la Covid. Aquesta llibertat és molt necessària en totes les persones, però especialment en vosaltres, la nostra joventut. Avui estem aquí com un pas més de la desescalada, però tots recordarem sempre el que hem viscut i no tinc cap dubte que farem tot el que estigui en les nostres mans per no tornar a passar pel mateix. Enhorabona, alumnat de quart, per haver superat amb èxit aquest curs escolar tan difícil. Enhorabona també a les vostres famílies que us esperen a casa i, per suposat, a l'AMPA, que sempre està present i col·laborant per a millorar el funcionament de l'IES Ramoncit. També vull donar les gràcies al claustre del professorat reunit avui, representat per les tutores, els tutors i un reduït nombre de docents que, com sempre, fan una tasca fonamental d'acompanyament i d'orientació. Personal no docent i, per damunt de tot, mencionar i donar les gràcies al meu equip directiu, Fede, Juanfran, Anti, Trini. Sense vosaltres res podria ser igual. Som ja molt més que un equip, som amics i més encara, som una família. Estimat alumnat, moltes gràcies per haver aconseguit, entre totes i tots, estar avui aquí celebrant la vostra graduació. Moltes felicitats i espero que gaudiu d'aquesta nova etapa en la vida que us espera. Moltes gràcies. Jo us vull contar una coseta molt curteta. Vindre així m'ha portat molts de records. Jo també vaig passar per aquestes aules, molt menys temps de l'esperat, la veritat, però vaig passar. I encara que l'edifici no ha canviat molt en aquests anys, bueno, no tants d'anys, tampoc anem aquí ara, hi ha coses que sí que ho han fet. Per exemple, les graduacions, un acte bonic, elegant, i la veritat, abans no hi havia res de tot això. Abans te donaven les notes i a córrer. M'imagino com serien les fotos en la meva època, en aquestes ombreres tan horribles, la veritat, és que seria impressionant. Però, bueno, va, no m'enrotllo més. El que hi ha que fer és cridar als primers graduats d'avui. Però a mi m'agradaria explicar-vos una mica com funcionarà tot això. Maite ja està preparada, d'acord? Aleshores, quan jo vos cride, vosaltres pugeu. Maite vos ficarà tal, vos donaran el que siga, esteu 3 segonets de la foto i ja bon aneu. Però quan bon aneu feu-lo a favor. Els que estigueu sentats per esta banda, una vegada arribeu aquí, bon aneu per allà. I els de l'altra banda per allà. I així no vos cruzeu per el camí. Ho heu entès? És difícil, és difícil. Però sé que sou capaços, bé? A veure aquestes cares d'entendre-ho, sí? Ho heu entès, sí o no? No vos veig molt convençuts? Sí o no? Vale, va, provarem.
Jaume Castan Orero. Si el David Alsina és rapidet, bé, però no en tropeceu, eh? Cori Conte Gellida. Adam Fikri. Pablo Gumbau Calduc. Cristina Alexandra Yenasescu. Marina Lavernia Fresquet. Néstor Lavernia Fresquet. I ara sí, un fort aplaudiment perquè és menció honorífica i candidat al Premi Extraordinari d'ESO de la Comunitat Valenciana. A la de 3, veig a fort tornada per a ell. 1, 2 i 3, se va per atrás. Joan Martínez Mirabé. Told myself that I didn't care. All the while you were standing there. Like a child I was running scared. Wasting time like a man. Marc Miquel Mayoral. I've been overthinking all my life. Probably missed the bus 1,000 times. Would I even know it if it's right? When all I know is I use my head too much. Uriel Molina Reverter. I un fort aplaudiment perquè és menció honorífica. Antonio Cristian Nica Dida. Héctor Ovejero Llorat. Júlia Pauner Brunyonosa. I got lost in the making sense, seeing life through a broken lens. Noa Pegueroles Ruiz. Didn't love you like you should have been. I've been overthinking all my life. Probably missed the bus 1,000 times. Would I even know it if it's right? When all I know Libertad Pérez Cabanes. is I use my head too much, don't use my heart enough. I should could use your love to guide me. I use my head too much, wish I could open up. I should could use your love to guide me. I could use your Ethan Remolina Gargallo.
Roca Caballo. Aida Roca Gellida. Alejandro Rodríguez Rosado. Andrés Modesto Sanabdón Germán. Duna Soriano Zamora. Ana Sorlí Llorac. Y Miquel Viña Veloz. Mireu, parlant de modes, que m'he estat parlant, hi ha algunes que estan prou bé, com per exemple tenir l'Arc de Sant Martí a l'entrada de l'institut. Bé, jo més que una moda, igual és una mica exagerat dir-ho, però crec que és un acte de justícia. Mira, com ja he dit, hi ha poques coses que han canviat l'edifici, però abans els rarets de classe mos solien insultar i avant, però ara almenys hi ha alguna cosa física que ens ensenya que més val tractar-nos amb amor i respecte. És possible que els abusons seguisquen sent uns capullos. Això que hem de fer. Lo de curar la imbecilitat potser no tinga solució. No té vacuna. Vosaltres mateixos haureu de lluitar contra l'homofòbia, la transfòbia, la gordofòbia, la LGTB-fòbia, el racisme, la misoginia, la porofòbia, la xenofòbia, la bifòbia i moltes més. No és fàcil, No és fàcil, però ho aconseguireu. Abans doncs mira, només estàvem els margis i també estaven els guais, però per sort ara sabem que no tot és blanc i negre i que cadascú som d'una manera, però sobretot, encara que siguem diferents, som tots meravellosos i sobretot, com diem al Cia Benicarló, estupendos. Jo tinc molta esperança en la gent jove com vosaltres, Jo en vosaltres tinc molta esperança. En la humanitat en general ja és un altre parlar. Però vamos, bueno, jo ja deixo de parlar, això s'acaba més o menys així, però així queden unes quantes coses per a fer. Estos quadres que estan aquí ficaets els anem a sortejar. Així que atenció, perquè no ho anem a allargar massa, però anem a fer el sorteig dels quadres. Doncs el quadre de quart ESO, jo, la mano inocente, com no podem fer aquí moltes coses, ja faig jo mateix de mà innocent, remenejarem bé. Doncs bé, la persona amb el quadre de quart d'ESO A és Rosa Boix. Mira cap així. Un record de tots els companys que t'han dut per a casa molt xulo.
fort aplaudiment per la Graciada, molt bé. En quart d'ESO, bé? Amb este quadre dedicat per tots els companys. Clàudia Andero. Un quadre dedicat per a tu. Un fort aplaudiment, un bon record. Alba Roca. Seguim amb quart D. Quart D, remereixem bé. Iñaki Arroyo. El quart D. No sé si ara que segons els premiats a lo millor ficaré unes altres coses, me pareix, no? Quart E. Héctor Ovejero. Vinga, i aplaudiment per a la Gràcia. I ja només queda el de PR4. Marta Gellida. Un fort aplaudiment per a Marta. I bé, ja queda no res. Només recordar-vos, abans de res, abans de que vos alborotesseu molt, que la foto del final es farà ací a l'arbre, d'acord? D'acord? Vos dirigiu a l'arbre per a fer la foto de grup. Però això no acaba aquí, perquè un final de festa s'ha de fer com cal. L'hem de fer que soni ben fort. I vosaltres a les cadires teniu uns globus, no? Doncs vinga, alceu el cul. Ets! Encara no. Quan jo donaré la senyal, en eixe cul que vos han donat, vos assenteu? Doncs vinga, quan jo diga 3, tots fareu petar el globo i fareu la globotada de fi de curs. Vinga! 1, 2 i 3! Doncs fins així este acte de graduació. Un fort aplaudiment, passeu-lo molt bé, disfruteu d'este estiu i lo que vinga, vindrà.